quan anhelo arribar a la llar celestial, a la marge del riu de vida. Sorpreses sens fi m'esperen allà, més oh, que serà veure Jesús, oh, que serà veure Jesús, que serà veure-la ell. Va prometre'ns portar a la llar celestial, més oh, que serà veure Jesús. Uns hauran de morir per no viure mai més, més els justos a vida retornen. Tornar-los a veure serà un gran goig, més oh, que serà veure Jesús, oh, que serà veure Jesús, que serà veure-la ell. Va prometre'ns portar a la llar celestial, més oh, que serà veure Jesús. Quan vagi a viure en aquella ciutat, quan vegi el rostre diví, ni mort ni dolor hi haurà mai més, doncs sempre estarem amb Jesús. Oh, què serà veure Jesús? Què serà veure-la ell? Va prometre'ns portar a la llar celestial, més oh, què serà veure Jesús?